una escola des del seu inici és, bueno, és un repte, però també és un regal. Destacaria molt la participació de les famílies. Tenim una escola on les famílies només cal demanar que estan disposades a donar. Aniversari com aquest amb tanta alegria sempre doncs, és alegre i és una festa. Ja veieu aquí darrere la festa de nens, famílies, mestres, celebrant 10 anys d'una escola que és molt jove a Viladecans però que ja té un recorregut.